Bé, molt bona tarda. Som aquí en aquesta roda de premsa. M'acompanya també la senyora la diputada Neus Munté, per si hi hagués necessitat d'alguna precisió sobre el tema d'educació, que també el tractarem en aquesta roda de premsa, doncs amb molt de gust i amb molta millor precisió que no pas jo mateix, doncs amb molt de gust estar a la seva disposició. Fixin-se que tot el reguitzell de rodes de premsa que hi ha hagut al llarg d'aquesta tarda i tot el debat, pràcticament, no tot, però una part substantiva del debat que tenim doncs, aquests dies a l'entorn dels pressupostos, a l'entorn de la qualitat, de la prestació dels serveis educatius, sanitaris, socials, tenen un denominador comú, un rerefons comú i compartit que doncs, prendrà encara més rellevància la setmana que ve, són els pressupostos de la Generalitat. I fixin-se que els pressupostos de la Generalitat, i nosaltres estem en disposició i creiem que el govern així ho farà, doncs, de cridar els diferents grups parlamentaris per tal d'exposar-los doncs, quines són aquestes línies mestres en compliment d'aquell compromís que vàrem contreure aquí en seu parlamentària, a través d'una moció, en aquest cas a proposta del grup popular, fixin-se que aquests pressupostos tenen una incògnita fonamental. Fixin-se que és molt difícil fer uns pressupostos sense saber quina és aquella part dels ingressos i una part important d'aquesta és el fons de competitivitat que ha estat objecte aquesta tarda i tots aquests darrers dies doncs, de debat i de propostes per part de diferents grups parlamentaris. A ningú se li escapa que no és el mateix enfilar uns pressupostos de la Generalitat comptant amb 1.450 milions d'euros o sense comptar-hi. A ningú se li escapa que no és el mateix la intensitat dels ajustos pressupostaris si pel costat dels ingressos tens o no tens els 1.450 milions del fons de competitivitat. Per tant, per nosaltres aquesta evidentment és una qüestió absolutament rellevant, no és una qüestió menor, no és una qüestió secundària, no és una qüestió anecdòtica saber si doncs, podem, el govern de la Generalitat pot, a l'hora de fer els pressupostos, comptar o no comptar amb aquest fons de competitivitat, perquè, insisteixo, d'això dependrà la intensitat i la necessitat dels ajustos que d'una o altra manera s'hagin de fer en els pressupostos. Hi han estat moltes les propostes que s'han anat fent des de diferents grups parlamentaris i ja hem sentit quina és l'opinió dels grups parlamentaris al llarg d'aquesta tarda, no? I nosaltres voldríem subratllar una vegada més quina és la proposta del grup de Convergència i Unió. Des del primer dia, en el debat mateix d'investidura del president Mas, va dir que aquest era un govern que volia ser ajudat, i avui el que ha fet el govern és demanar també aquesta ajuda, aquesta complicitat, aquest suport dels diferents grups parlamentaris davant doncs, un escenari pressupostari difícil. Ajuda no només a la cambra d'aquí, sinó i sobretot ajuda al Congrés dels Diputats per tal de fer una cosa tan simple com fer complir la llei i fer complir aquell pacte de finançament que suposadament doncs, era tan meravellós i tan estratosfèric per Catalunya. Nosaltres necessitem la complicitat d'altres grups, tenim i comptem evidentment amb el suport i agraïm d'Esquerra Republicana, crec que també podem dir el mateix en relació a Iniciativa, també el Partit Popular en l'àmbit del Senat ha posat sobre la taula aquesta votació i en qualsevol cas no ens queda cap dubte, vistes les paraules, però sí que hauríem de passar ja als fets de quina és l'actitud del Partit dels Socialistes. I val a dir que ara mateix doncs, sentia per boca de la portaveu del grup socialista, la senyora Laia Bonet, deia, escolti, em sembla que es feia la pregunta, però què volen que fem? Qui ens ho demana, això? Ens ho demana el govern? Ens ho demana Convergència i Unió? Doncs miri, permetin-me que els posi doncs unes declaracions del senyor Joaquim Nadal en una entrevista a TV3 i que després respongui el que deia el senyor Nadal i el que ara mateix ens deia la senyora Bonet. Estiguin atents perquè em sembla que ens ajudaran a clarificar bastant, no? Busca camins per posar-te d'acord amb l'Estat, simplement perquè l'ajust sigui, es pugui pair. I en el cas que no te'n sortissis en la negociació amb l'Estat, si tu, Govern de Catalunya i Convergència i Unió, ens demanes ajut i demanes la nostra col·laboració, fins i tot en el supòsit d'una votació en el Congrés, a tu i per iniciativa teva te donarem el suport que ens demanis. Vols parlar dels pressupostos? Em sembla que és explícita i és clara i és nítida la posició del senyor Joaquim Nadal. Diu, si tu, els reitero la frase, si tu, Govern de Catalunya, si tu, Convergència i Unió, ens demanes ajut, te'l donarem si calen vots. Doncs miri, avui,
i ho dic per clarificar, la pregunta que deixava a l'aire la senyora Lara i el Laia Bonet, avui li ho ha demanat el govern de Catalunya, per boca del seu portaveu, com correspon al senyor Francesc Homs, i li ho ha demanat Convergència i Unió per boca del president del grup parlamentari al Congrés dels Diputats. O sigui, ja no sabem de quina altra manera demanar-ho. I exactament què li hem demanat al PSC? Doncs fonamentalment un primer nivell de suport. Abans del 27, que hi haurà el Consell de Política Fiscal i Financera, no tenim el temps de fer una votació al Congrés dels Diputats respecte al fons de competitivitat. Però sí que tenim la possibilitat, nosaltres ja ho hem fet, de signar una proposta que eleva Esquerra Republicana i que uneix voluntats per tal de que anem al Consell de Política Fiscal i Financera, no amb un text votat, d'acord, però sí amb un text signat per tots els grups parlamentaris, també pels 25 diputats del Partit Socialista. Això és la primera cosa que li demanem. I sí, li demanem des del govern i també des de Convergència i Unió. Li hem demanat des del govern aquest dematí, li ha demanat també el grup parlamentari, en aquest cas de Madrid, i li demana el grup parlamentari al Parlament de Catalunya. Tan senzill com això, anar el dia 27, Mare de Déu de Montserrat, que ja ens va assistir en les pluges, per tal de que, novament, doncs, ens pugui ajudar. El dia 27 és una oportunitat d'or per amb una simple signatura dels diputats i suport dels diputats del PSC a Madrid, doncs, per demanar el fet que puguem pressupostar el fons de competitivitat. I què més li demanem? Doncs que quan s'escaiguin aquestes votacions, el grup socialista, els 25 diputats del Partit dels Socialistes de Catalunya, en compliment allò que diu el president del PSC, en una entrevista en una hora de màxima audiència a TV3, doncs en compliment d'aquest compromís, i que s'ha reiterat d'altres vegades, no ho nego des d'aquesta mateixa tribuna, doncs tinguin a bé de votar-ho. I aquesta és la millor manera de poder afrontar el pressupost, i aquesta és la millor manera, en qualsevol cas, de poder, en definitiva, haver de fer menys ajustos pressupostaris per complir allò que són els objectius que compartim, en aquest cas, doncs, de reducció del dèficit del govern de la Generalitat. Per tant, queda clara quina és la posició de Convergència i Unió al respecte. Sí, li ho demanem com a govern, sí, li ho demanem com a grup parlamentari, en aquest cas a Madrid, sí, li ho demanem com a grup parlamentari a Catalunya, sí, li ho demanem com a Convergència i Unió, que passi de les paraules, de les bones paraules que agraïm, als fets que encara agrairem molt més, i que ens ajudi a que el govern central posi en els pressupostos i que ens permeti, per tant, pressupostar a Catalunya els 1.450 milions del fons de competitivitat que permetran, conseqüentment, el fet, doncs, de no haver de fer una constricció pressupostària de la magnitud que s'hauria de fer si aquests 1.450 milions no hi fossin. Hi ha hagut un segon aspecte al que ens voldríem referir, més enllà que després estem a la seva disposició, doncs, en relació a qualsevol altre tema que ens vulguin plantejar, que és tot allò que té a veure, tot allò que té a veure amb la reunió que avui aquí al Parlament de Catalunya, aquest dinar de treball, ha ofert la consellera d'Ensenyament als diferents portaveus, als diferents grups parlamentaris. El primer que voldríem destacar i subratllar des d'aquest cas el grup parlamentari de Convergència i Unió, que ja ha estat representada en la persona de la Neus Munté, de la diputada Munté, és que en els darrers 7 anys de govern tripartit, en cap ocasió, com a grup parlamentari, vàrem ser convocats a cap tipus, doncs, de reunió d'aquest estil per tal que se'ns informessin de quines són, doncs, les mesures de política educativa que s'anaven a prendre. No se'ns va convocar quan es parlava o es van prendre decisions importants en relació als ordinadors a les aules, no se'ns va convocar, per exemple, per citar-ne dues, quan es va parlar de tota la qüestió de la Setmana Blanca. Per tant, celebrem, doncs, aquesta iniciativa de la consellera d'Educació d'asseure's amb tots els grups parlamentaris al costat, i evidentment ho ha de continuar fent, d'aquells àmbits de concertació ja preestablerts i legalment establerts, com poden ser les taules sectorials o les juntes directives. Evidentment no pretenem, amb l'acord amb els diferents grups parlamentaris, suplir cap de les instàncies de concertació, però sí que pretenem eixamplar-les més enllà per buscar, en la mesura del possible, els consensos. Per tant, aquest és un fet que nosaltres ens mereix respecte i que celebrem que s'hagi volgut afrontar, doncs, d'aquesta manera, no? En segon lloc, nosaltres som conscients, i això va vinculat estretament al primer punt, doncs, que tractaven de la necessitat de la racionalització pressupostària, que calen fer esforços, però celebrem que el criteri del govern en relació, en aquest cas la Conselleria d'Educació, en relació a la necessitat de fer els ajustos pressupostaris,